Tal com ja he esmentat, aquell diàleg amb en Blajo em va servir una mica de guia. També hi va haver alguns altres moments durant la guerra. Per exemple, vaig viure la pèrdua d'un membre de la meva família. Quan vaig veure els seus pares, el meu oncle i la meva tia, eren persones a qui la vida se'ls havia escapat. Havien perdut el fill més jove, potser el més estimat, o el que fos. I jo en aquell moment no sabia què dir-los per consolar-los, excepte que el venjaria. Vaig dir clarament: venjaré en Mirsad. El meu oncle em va agafar de la mà i em va dir: no hi haurà venjança. En Mirsad era soldat, va morir com a soldat. Vols que encara hi hagi algú més infeliç com ho som jo i la teva tia? No hi haurà venjança. Aquell moment va ser com si em tiressin una galleda d'aigua freda a sobre. Vaig entendre: no hi ha venjança. D'acord, doncs he de replantejar-me aquestes coses d'una altra manera. Durant la guerra vaig veure molts morts del meu bàndol. En un moment determinat, a mi i a 2 amics de la unitat ens van assignar la tasca d'anar a visitar l'esposa d'un company caigut, anar a casa seva, on ella tenia un nadó petit, un fill, i hi vivia amb els seus pares. Aquella escena va ser aterridora, em va deixar completament en xoc. A partir d'aquell moment vaig començar a pensar en totes aquelles dones i vídues que quedaven aquí i allà. En un altre moment va morir un veí meu, que també era amb mi a la unitat. Jo tornava cap a casa. Sabia que era mort. Normalment la seva mare s'estava a la finestra del nostre edifici, fumant una cigarreta, i em preguntava si havia vist el seu Adnan, perquè nosaltres estàvem en torns diferents i ens movíem per posicions diferents. Aquell dia, mentre m'acostava a casa, només demanava a Déu que no fos a la finestra i que no em preguntés res. I per sort no hi era. Vaig entrar al meu pis i vaig dir als meus que l'Adnan havia mort. I llavors vaig sentir el crit d'una dona. Crec que les bombetes gairebé van rebentar del vidre. Tan fort va ser aquell crit. Ell vivia a l'entrada del costat del meu edifici. Aquell crit va ser tan intens que se't glaçava el cor. I jo vaig dir: ja li han dit que ha mort. Més endavant, per circumstàncies, també vaig veure soldats enemics morts. Quan ocupes una posició i passes per allà, veus els cossos. En un moment donat em vaig aturar i vaig pensar: a aquest home, algú aquesta nit o demà li dirà que ja no té marit, pare o germà. Aquell horror va començar a envair-me i des d'aquell costat vaig dir: això no és normal, ningú no mereix aquest patiment ni viure en aquestes condicions, i molt menys ser assassinat. Hem de trobar algun model per superar tot això. Amb aquests elements i amb aquest aprenentatge vaig arribar al final de la guerra. Gairebé immediatament després de la signatura, es van establir punts de control entre Zavidovichi, Doboj, Zavidovichi i Zebche. Necessitava un permís per moure'm, però jo feia alguns encàrrecs i intentava estar en contacte amb tanta gent com pogués i trobar, com diuen, interlocutors amb qui pogués parlar d'aquests temes. Però ningú no volia obrir-se. Quan esmentaves aquestes qüestions, et deien: deixa-ho estar, no en parlarem, anem a veure cap on va la vida. A mi això em semblava estrany, però vaig veure que era un tabú. Després d'això, a Bòsnia i Hercegovina van començar a aparèixer diverses organitzacions de la societat civil. Vaig veure que volien dedicar-se a la reconciliació i a la construcció de la pau. Vaig intentar també implicar-m'hi, però tenien una gran distància envers els antics participants de la guerra. Simplement percebies aquell prejudici. Si havies participat en la guerra, volia dir que eres un criminal de guerra, un assassí, o que tenies PTSD i que no se sabia com reaccionaries. Eren molt prudents i a mi això em va semblar una mica estrany. Volien construir la pau, però no volien escoltar les històries de les persones que havien estat actors directes de la guerra i que ho havien viscut tot. Després va aparèixer el Centre per a l'Acció No Violenta. Un home que treballava en aquest centre es va recordar de mi. Es va recordar que jo havia participat en la guerra i en aquell moment ja estaven desenvolupant un programa de col·laboració amb veterans de guerra per a la construcció de la pau, des del convenciment que hi havia un gran potencial allà. Centenars de milers de persones en el territori de l'antiga Iugoslàvia havien estat implicades en la guerra d'una manera o altra i es creia que, entre aquestes persones amb experiència de guerra, segur que n'hi havia que volien, com a mínim, treballar contra la guerra i, més endavant, contribuir a la creació d'una pau estable i pròspera per a tothom.
Em van contactar i jo vaig dir: jo us estava esperant. Estic preparat quan vulgueu organitzar alguna cosa. M'hi afegeixo, només cal que em truqueu. I així va començar el meu compromís. Vaig participar en un curs de formació per a antics participants de la guerra, una formació en construcció de pau on ens vam reunir una vintena de persones. Allà vaig tenir l'oportunitat de conèixer veterans de Sèrbia i de Croàcia i també d'altres llocs fora del meu context regimal de Zawidowice. I vaig veure que hi havia material, que es podia parlar de tot. Després es va organitzar una sèrie de debats públics anomenats 4 mirades, on jo també vaig participar en alguns. Vam anar per ciutats de Bòsnia i Hercegovina, Sèrbia i Montenegro, i cada cop més gent s'interessava i s'hi afegia. Va començar a haver-hi una necessitat més gran d'organitzar encara més d'aquestes formacions on la gent pogués trobar-se i parlar. A mesura que el grup creixia, vam començar a pensar quines accions podíem dur a terme conjuntament, quines eren possibles amb les nostres capacitats perquè fossin reconegudes com accions de pau i veure cap a on anar després. No podíem copiar cap recepta d'enlloc, ni els exemples de reconciliació entre francesos i alemanys, ni els de la Guerra Civil Espanyola entre republicans i franquistes, ni els informes de polonesos i russos, ni de vietnamites i coreans. Cada context és diferent. Però jo vaig dir que per a nosaltres era un avantatge que ens enteníem bé. La llengua no era un problema, ens coneixíem força, compartíem una vida comuna a Iugoslàvia i també aquella experiència. I quan dic que hi havia aquests elements que ens facilitaven les coses, vol dir que podíem veure per on començar, veure què fa mal a cadascú i partir d'aquí. Així vam començar a reunir-nos cada vegada més sovint i més endavant vam començar també a dur a terme algunes accions conjuntes.